Hem vist com els nostres avis tocaven amb els dits el somni d'un món millor. Hem vist l'humiliació en el rostre dels vençuts. Des de l'emoció, en el recuerdo a Franco, viva el rei! Hem vist com tot va canviar perquè tot continués igual. Hem vist com els nostres barris i ciutats eren escoles de resposta ciutadana. Hem vist recórrer l'activisme per defensar allò que era evident. Hem vist aflorar nous combats de la mà de noves generacions. Hem vist l'altra cara del gran projecte olímpic. Perquè nosaltres tenim un fill mort que dura per a sempre. Hem vist com ens portaven somriures que no tornaran. Hem vist la gent de la Terra defensant el seu passat i lluitant pel seu present. Hem vist petits gestos de gran dignitat. Hem vist gent prenent els carrers davant la desraó de la guerra. Hem vist créixer els murs de la vergonya. Hem vist apagar-se les veus dels que mai no van renunciar. Apoyaré la reforma de l'Estatuto de Catalunya que aprova el Parlament. Hem vist com tota promesa de canvi esdevenia inútil. Hem vist veïns traient la democràcia al carrer, des del poble més petit a la ciutat més gran. Hem vist places i carrers plens d'indignació clamant contra la injustícia. Hem vist un mar d'estels de tela reivindicant un futur de plena llibertat. Hem vist com la gent senzilla plantava cara als enganys dels poderosos. Hem vist que només mobilitzant-nos tenim futur. I ara tenim una oportunitat al davant per canviar les coses. Potser és arriscat. Potser no ens en sortim. Potser no serà del tot com voldríem. Potser no serà fàcil. Però val la pena intentar-ho. Que ens fa ser, fa ser.